A club de futbol Reus Deportiu viu un dels millors moments de la temporada. Els reginegres estan en ratxa i han sumat 7 punts de 9 possibles en els darrers 3 partits. 3 encontres on s'han enfrontat davant rivals de pes com l'Almeria, el Valladolid i l'Sporting. Ara toca visitar el Cádiz el proper dilluns 13 de novembre a les 9 de la nit. La verdad que llevamos una dinámica bastante buena en los últimos 3-4 partidos y el objetivo en Cádiz sin pensar más allá es intentar hacer otro buen partido, ¿no? que eso después del lunes se pueda añadir a esta racha positiva o, o no nos la corte, ¿no? Ese es nuestro objetivo intentar que se alargue y solo pensamos en ese partido concretamente sin ir más allá y tampoco mirar mucho más atrás porque lo pasado ya está y no hay que pensar más. El club de futbol Reus és el sisè millor equip visitant de la categoria amb dues victòries, tres empats i tan sols una derrota. Els roiginegres intentaran allargar aquesta ratxa i ho faran dilluns, tancant la jornada de segona divisió. Al final el que canvia és que sabes tots els resultats de la jornada. ¿no? En esta circunstancia que estamos creo que no es malo, porque bueno, ya sabes todo lo que ha pasado y depende solo tu partido de lo que tú puedas hacer. Si estuviéramos en una situación más complicada puede salir al partido con mucha más presión sabiendo que ha resultado sabido, pero de esta manera yo creo que no va mal jugar el lunes en cuanto a ver qué ha sucedido. ¿no? A partir de ahí veremos si no sienta bien una semana tan larga o no, pero bueno, eso no tiene que ser excusa. ¿no? Després de la recuperació de Vítor, un altre jugador que està a punt de veure la llum del túnel és Guzzo. El migcampista portuguès ha completat el primer entrenament amb el grup i estarà disponible amb breus. Per una altra banda, Frank Carvi, Alekic i Mayor continuen lesionats mentre que Miguel García ja s'ha recuperat.